És igual tants. Els detalls són molt importants. I el que més m'importa de tot és que la gent que hagi de sortir, l'equip que li toqui sortir a l'escenari estigui tranquil i estigui amb el que hagi d'estar. Si jo estic a fora com a responsable, com a directora, com a coreògrafa, jo he de resoldre tot. Aleshores, som com un pop, no? És a dir, som una gran mare. Sí, sirenas, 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 sirenas. Y nos vamos 4 patas hacia adelante. Hacia adelante. 4 patas hacia adelante. Bárbara, in front. Let's go to the end. It's the very fast performance. Very fast performance. Tarará, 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 tarará. Nos vamos al techno. La música ha de començar just abans de que s'obri el teló. Primer comença la música i després s'obre el teló. Aleshores pillem a la mona ja corrent a dintre. El telón no me acuerdo, ¿es lateral o vertical? Cap amunt. Cap amunt, vale. Y al final nos vamos, no esperamos que cierre, que baje. O sea, nos vamos. No, nos vamos. Yo voy a pensarme si salgo a saludar también o no. Si salgo, os echo una mano. Les Muchíssimes ve com a conseqüència d'un projecte que fa 6 anys que estem fent, que es diu Les Muches. Les Muches ha estat un espectacle que van començar sobre un tema, jo volia treballar sobre un tema d'un col·lectiu i va sorgir l'oportunitat de treballar, o més que l'oportunitat, la curiositat de treballar amb dones grans d'aquí de Maria, que eren les amigues de la meva mare, que la seva característica era que per el seu estat social com a dona jove a principis dels anys 50 a Mallorca, elles per tenir la seva identitat social havien de ser totes juntes, que una persona sola no anava, una dona sola no anava, sinó que era un grup, d'aquí ve el nom, no?, de Les Muches. Després de viure diverses experiències en Les Muches, a mi se me va ocórrer el fet de poder construir un espectacle en les dones que haguessin passat per aquesta experiència. Jo ho vaig dir com a idea i el Teatre Principal de Palma ho va captar i m'ho va llançar com a proposta. I que si jo tenia el coratge d'engegar-ho, doncs m'ho vaig pensar i van dir que sí, que el coratge hi era i va ser com va començar. Les Muchíssimes ha estat un grup de dones de Mallorca, un grup de dones de Catalunya, un grup de dones d'Eslovènia, que són un dels llocs per on ha passat Les Muches, i ha estat, doncs, un treball de recerca que tenim a dir les dones a partir d'una certa edat des del nostre cos, des de la vivència del cos. Però són dones de 61 a 76 anys i a partir d'aquí doncs, elles m'han donat tot el contingut on jo m'he tirat a la moto i he fet, he construït. I vam començar aquest projecte des de zero, que ha anat creixent i a la vegada s'ha anat, jo diria que buidant de coses per poder ser exactament nosaltres, el que som de veritat. I és veritat que això ha implicat doncs, una relació personal entre nosaltres, que som 17 dones a l'escenari, més tot l'equip tècnic que ens acompanya, s'ha creat una relació personal molt especial. Diego, ¿este es el recorte de la luz de delante de las sillas? ¿Sí? Vale, sí. Bueno, les tres que no hi són
No em falta ni hòstia, s'han de veure. Això no és nou, això. Cada dia fa un nou. No mos despistem, Y me quitas mi foco cuando yo me voy. Before the show starts, it's a little bit a question if everything will be okay. Then the other girls come and we talk, and this relaxes us. El vestuari, the dress, is very important. All the dress and shoes. Okay? Vale? Everything is okay for you? Tot està bé? And there is another thing that me personally relax me. Maria Antonia said, mistakes are welcome. And it's a big relax for me. Espérate, métoda. Métoda, wait. ¿Estamos ahí? No. No t'esperis. Escolteu, mireu l'espai de la llum. Teniu més espai a la vostra dreta. Aquí, a la dreta, mireu. Aquí, a la dreta de l'escenari. Teniu més espai. Us fixeu aquí? Mirad el suelo, chicas. ¿Veis la luz? Sí. Vale. Entonces, yo creo que les tienes que quitar un poco del general para que ellas vean más la luz. Antes de sortir a l'escenari estem que la Maria Antònia mos fa fer moltes respiracions, la gimnàsia, i mos fa molt, posa-mos una mica tranquil·la, però vulguis o no, estar molt nerviosa, perquè tu dius, estic bé, jo estic tranquil·la, però per mi, sobretot, quan comença que s'obri l'escenari, ja me sento nerviosa, però crec que és normal en tothom. El primer, quan t'actues, després ja arribes a agafar una mica més de confiança. No som ballarines professionals i jo diria que el procés que s'ha seguit és exactament el mateix que se segueix quan es treballen professionals, però hem anat adaptant a les nostres capacitats i aptituds. Perquè penso que una part important del projecte justament el que volia era que ens mostréssim exactament com nosaltres som. Per tant, no havíem ni d'interpretar un paper ni representar un personatge que no fóssim nosaltres. I per mi el que ha sigut molt interessant de tot aquest projecte és que quan tu t'imagines a sobre un escenari, d'alguna manera te vas posant com capes al damunt que representen un personatge concret. I en aquest cas, com que l'objectiu era que ens representéssim o que ens mostréssim nosaltres tal qual, la feina ha estat justament la contrària, d'anar traient aquestes capes que l'edat, la societat, la feina, l'entorn ens ha anat posant al damunt i que ens les volem treure i volem mostrar exactament el que som. Abans de començar el procés de creació vaig fer com un llistat de qüestionaments, no? Que era el que jo posava damunt de la taula a l'hora de voler embestir. No? Aleshores, per mi són des de quina curiositat embesteixes i des d'on tu pots establir la comunicació
per treure continguts amb les dones, no? Aleshores, el que van fer va ser viure com un riu d'experiències a partir diguéssim, d'aquestes consignes, no? La bellesa i la felicitat eren dues coses molt importants, però després havia el coratge, sobretot el coratge de lo que t'havies atrevit a fer, anar, a conduir, o el coratge de desitjar realment, no? Maria Antonia Oliver, for me, is a person whom I met 4 years ago. She would seduce me. She has such a magic that it was something personally and physically, something very new to me, and I admire her. Sí que voldria, no sé si és un agraïment o és un reconeixement a que hi hagi organitzacions com el teatre que faci, que pensi, i la Maria Antònia que pensi en dones grans, en visibilitzar dones d'aquesta edat que de vegades sembla que només podem fer tasques molt i molt... És a dir, que ja hem fet la part més útil de la nostra vida i penso que no, que encara ens queda molt per viure i sobretot molt per gaudir i molt per mostrar a tota la gent que ens vulgui veure que encara hi ha moltes coses per fer i que som molt felices fent aquesta feina. It's nice to be here. It's a kind of miracle. With these ages and so on, it's really a kind of magic. La dansa m'ha obert moltíssim, a més, no sé, a mi m'agrada molt ballar, sempre estic ballant, si venen les nines, les netes i tot això, m'agrada molt ballar. Per jo ha estat una experiència i una gràcia que he de donar a Maria Antònia, que hagi pogut pensar en jo, li vaig estar molt agraïda, perquè és una cosa que m'ha obert també una altra època, més amistats, no ho sé, un món meravellós per mi.